A la comarca de l'Horta Sud es troba Picassent, amb la seva torre d'Espioca i la seva ermita de la Verge de la Vallivana, una localitat de tradicions arrelades i de passió també pel futbol. En la localitat compten amb l'escola de futbol de Picassent, gestionada per l'Ajuntament. Aquesta està composta per 21 equips, amb xiquets des de l'edat prebenjamí, amb 6 anys, fins l'edat juvenil. En total, uns 280 xiquets entrenats per uns 12 tècnics contratats pel consistori. Som l'escola esportiva municipal. El nostre objectiu, el que nosaltres intentem en els xiquets, és la formació per mig de l'esport. Entonces, nosaltres el que intentem és formar esportistes i formar persones en valors pues, per mig de l'esport. També té el seu objectiu competitiu, com tots els que competeixen, però el nostre objectiu és la formació de l'esportista. Durant els seus més de 25 anys de dedicació per a la pràctica de l'esport dels xiquets de Picassent, aquesta escola ha comptat amb responsables tan il·lustres com els exjugadors del València, Nando i Arroyo. Aquesta temporada l'escola ha comptat amb notables èxits esportius, amb 4 equips campions, un d'ells el benjamí de Raúl Carrasco. Però en aquesta escola, més enllà dels resultats, el més important és aprendre, créixer i divertir-se. Ací al final és esport. Això, com vos ha dit, és municipal i ací no és com un club privat que prima el guanyar i fan proves perquè entren els bons i se lleven els fluixets. Ací ho agarrem a tot. Ací tot el que vol vindre està a les portes obertes. Uns van a un equip, altres van a altres, però ací el que prima és l'esport, que vinguen, que xuen, que s'ho passen bé i que se divertisquen. La pilota és la gran protagonista en les seues sessions, amb aquells dobles focus en els seus entrenaments, que els seus quasi 300 xiquets progressen com a jugadors i que sobretot es divertisquen, que gaudisquen de la seua gran passió anomenada futbol.